com esteu? Bé, com ja veieu al títol, participe al programa d'Atrapa'm si pots de Punt, la televisió valenciana. Vaig participar tota aquesta setmana i jo el que vaig fer va ser portar-me la càmera per gravar un poc tot el que no se veu a la tele, el que se veu darrere, i també he agafat parts del programa i també vinc a agrair i a contar un poc la meva experiència, no? Sobretot agrair a tot l'equip d'Atrapa'm si pots perquè van ser unes persones superboniques. Agrair als meus companys, als concursants, a Mar, a Esteve, a Albert, a Carmina i a Pelayo. A Pelayo ja el coneixia, però els altres no, i la veritat és que va ser una sorpresa, va ser molt guai haver-vos conegut i, bueno, i lo que queda, no? I bé, la meva experiència és que va ser molt xula, molt enriquidora, però també és cert que estava molt nerviosa. Crec que mai m'havia ficat tan nerviosa en la vida, però així és. Però bé, sempre n'hi ha una primera volta per tot i sí que havia participat en altres programes, però crec que en un format així mai, de preguntes tampoc. Bé, i també aprofitar a la gent que està mirant això, que participe, que cride al càsting, perquè és una experiència molt guai. Jo me vaig ficar molt nerviosa, però m'ho vaig passar superbé. Damunt vaig conèixer a tota aquesta gent i va ser molt guai. Així que aprofite per animar-vos a que concurseu al programa, que vos ho deixo baix en descripció, els números de telèfon i això. Així que ja està. I bé, no vull que enrotllar-me més, vaig a donar pas al vídeo i sense més dilació, endavant en el vídeo. Avui anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món apagat. Anem a encendre els carrers, música, festa entre la gent. Som la claror, la llum del sol, que fa brillar la lluna. Pujant som cap al terrat, els ulls a l'horitzó, les muntanyes han dansat amb la boira del matí. Porté la motxilla al llom, carregada de records, un riure ho em van sembrar, els somriures per somiar. Les orquestres a la plaça, l'esmorzar pel matí, amagar-nos al portal o acabar els dos al llit. Un correfoc latent, l'espurna va creixent, jo tocar els acords, tu festeu aquesta cançó, oblidant totes les penes. Fora ports, fora cadenes, perquè avui anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món apagat. Anem a encendre els carrers, música, festa entre la gent. Som la claror, la llum del sol, que fa brillar la lluna. Cap a la ciutat, pega voltes el meu cap, el xoc amb la realitat, la ressaca emocional. Ara és temps de respirar, esperar que passe l'any, fer balanç d'aquells moments que em van fent volar tan alt. Hem d'escriure el present, els problemes, solucions, hem après amb el passat. El futur és un llenç blanc, un correbars brindant per tot el que hem guanyat. I en tocar els acords, tu festeu aquesta cançó, oblidant totes les penes. Fora ports, fora cadenes, perquè avui anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món apagat. Anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món apagat. Anem a encendre els carrers, música, festa entre la gent. Som la claror, la llum del sol, que fa brillar la lluna.
d'avui, espero que vos hagi agradat. Si és així, li doneu un bon m'agrada, vos subscriviu al meu canal, li doneu a la campaneta per a que vos avise dels vídeos i ja està, espero que passeu molt bona setmana, bonicors, i vos veig al pròxim vídeo, no? Adeu!